Hi havia una vegada una bruixa que hi vivia en un castell abandonat a prop d'un poble molt petit. Era una bruixa que tenia la cara plena d'arrugues i un nas molt llarg amb una berruga a la punta i volava amb la seva escombra màgica. Tothom pensava que era una bruixa dolenta, però era bona perquè ajudava tots els animals del bosc i feia pòcimes màgiques per curar-lo. Un dia, el bosc es va cremar, es va tornar tot negre i es va quedar sense fulles. La bruixa va fer uns pols màgics per curar el bosc amb aigua i amb això la bruixa va poder curar el bosc. I el bosc es va tornar a tenir flors i fulles als arbres. I també va curar els animals que s'havien fet mal a l'incendi. L'any següent, la bruixa va trobar un castell semblant al seu al mig del bosc. Es va apropar i va descobrir que hi vivia una persona dins. Va trucar a la porta i un bruixot va obrir la porta de cop, tot enfadat perquè l'havia despertat de la seva fantàstica migdiada matutina. La bruixa es va quedar de pasta de moniato al veure aquell rostre tan bonic, segons ella. El cabell el tenia greixós i se li veia una calba a la coronilla. L'ull que se li sortia de la seva òrbita era tot negre. Aproximadament feia 3 anys que no es dutxava, però tot i així la bruixa va quedar bocabadada amb la seva bellesa extrema. El bruixot li va preguntar a la bruixa: "Per què m'has despertat?" La bruixa li va respondre: "Perquè no sabia que estaves dormint, perdona'm." Però el bruixot li va dir que no la perdonava i la bruixa va fer un truc de màgia tan espectacular que el bruixot la va perdonar. I per celebrar-ho van fer una festa. El bruixot va fingir perdonar-la, però en realitat la volia matar. La festa era una trampa, perquè el bruixot volia que el bosc es cremés. Un cop la festa es va acabar, el bruixot va preparar discretament una poció per enverinar-la i tenir el control del bosc. La bruixa, però que era molt llesta, se'n va donar i li va donar la poció a ell. La poció, per accident, va caure al terra i el bruixot se'n va donar de la manifeta de la bruixa. Aleshores, el bruixot va enviar un WhatsApp als bruixots de la comarca perquè el vinguessin a ajudar. Malauradament, mentre els bruixots de la comarca arriben per ajudar-lo, al bruixot li cau el mòbil i rellisca anant de morros contra el beuratge que hi havia a terra. Llavors, una gota li entra a la boca. La bruixa truca a les seves amigues amb la bola màgica perquè també arribin en la seva ajuda. Aquesta gota no ha enverinat el bruixot, sinó que ha fet que es transformés en un monstre horrible que llença gel per la boca i raig X pels ulls. El monstre horrible va congelar tots els animals del bosc i els bruixots van tallar tots els arbres i les flors. Les bruixes, al veure tot el que feien els bruixots, es van reunir i volien fer una poció màgica per intentar convertir-los a tots en formigues. Però per fer-la necessitaven buscar menta, farigola, aigua i sal. Menta, farigola, aigua i sal! Cap bruixa en portava el seu sac. Com podien fer aquella poció que salvés el bosc, els animals, les flors i els mosquits? Doncs la bruixa, protagonista d'aquesta història, tingué una nova idea. Si no tenien els ingredients per fer aquesta poció, podien trucar a l'àngel de l'amor. I aparegué en 3 segons i carregà el seu fabulós arc amb una fletxa especial. Apuntà vers el monstre horrible i... Patapam! La fletxa va anar disparada al cor del monstre i va canviar de cop. Es va tornar a convertir en un bruixot, però aquesta vegada era bo. Finalment es van reunir tots,
els bruixots i totes les bruixes, i van decidir que farien una poció per descongelar tots els animals del bosc i fer que els arbres i les flors tornessin a créixer. I des d'aquell dia, les bruixes i els bruixots es van unir per fer que el món fos millor.